A mi em sembla que malgrat, o no malgrat, el fet de que Andorra avança no ens ha de fer perdre de vista que si rasques una mica les coses no han canviat tant que això. Des del que jo conec i des del camp amb el que em moc, i jo crec que està molt bé la situació home-dona. La dona ja té un respecte, ens l'hem sabut guanyar dia a dia, potser sense fer tant soroll, però de manera sòlida, i evidentment que cal seguir treballant, però ja no tan diferenciant com a dona, sinó com a iguals, que crec que podem ser. I en aquest cas tinc la sensació, i no sóc l'única, repeteixo, perquè n'hem parlat amb altres persones, de que el tema aquest de la igualtat i de la paritat s'està deixant una mica de banda, evidentment en detriment de la dona, sempre. Jo crec que en el món de la cultura, pel que jo conec, la dona s'hi sent més lliure. Que no és un tema de sexe, sinó és un tema de que t'interessi el que estàs fent, que t'impliquis, que lluitis, no?, per determinades coses, i això es pot fer des de les dues vessants. Jo crec que sí, que no hi ha d'haver cap impediment. Ara, les dones també ens ho han de creure. Hi ha d'haver alguna dona que s'ho cregui, que aquest lloc és tan disponible com per qualsevol altra persona. Doncs sí que hi ha moltes més dones, perquè les dones al moment de veure doncs, la situació crítica de casa i que no troben doncs, una feina que correspongui a les seves aptituds dins del que pot ser qualsevol empresa, hi ha moltes que decideixen prendre el risc. Però el fet de ser dona sí que va ser un fre, però perquè era un món, com podríem dir, de direcció i d'estructura jeràrquica molt masculina. I per tant, en aquest cas, doncs, bueno, les dones sí que penso que estan discriminades. Pel que fa al tema salari, també ho diré, tot i que estava en un càrrec directiu, el meu salari no era el mateix que el de persones que estaven exactament en el mateix càrrec i amb la mateixa capacitat o amb la mateixa formació. No? L'actitud era que no, que jo estava allà on havia d'estar, que lo important era la feina, lo important era el resultat, i aquí sí que si se'm tenia que qüestionar, que se'm qüestionés això, però mai el fet de que no fos, que fos d'un altre sexe. Ara la nostra, jo crec que, bueno, que indistintament o en un futur també trobarem dones presidentes d'entitats, corporacions, perquè ja hi ha un grup, no?, més ampli, no?, de persones que ens hem incorporat al món laboral i, bueno, pues sí, que transformar aquesta societat que tenim, que encara és molt patriarcal, que això és una feina que ja penso que fa molts anys, i fins i tot algunes generacions que ho estem treballant, però això s'ha de continuar millorant, i per això, doncs, evidentment, s'ha de trencar doncs, tota una sèrie d'estereotips de gènere.